El temps es converteix en un regal. Desitjos, il·lusions i esperances que teniu programades a la vostra vida. Done gràcies a la meva germana d'haver sabut elegir un gran acompanyant de vida i sols li demane a Cristian que sempre sàpiga cuidar el meu gran tresor i persona preferida. Estic molt contenta de que s'hageu trobat en el camí, que han sabut escollir-se sempre i respectar-vos davant de totes les adversitats. Just forget the world.